Bona tarda, Albert, com estàs? Què passa? Com Capítol estem? 2 de Catalans Lofi, temporada 1. Temporada 1. Semblava ahir quan vam començar. Sí. I fa ja una setmana. Una setmana eterna. S'ha fet llarga. Tant d'editar vídeos i merdes. Tu creus que serem tan famosos que la Juliana Canet ens criticarà? Tenim 100 likes a un reel. Jo això és el que considero fama. Soc famós. Mama, soc famós. Fama, fortuna i poder. One Piece. 3XL, molt bé, molt bé. Com estàs, Albert? Com estàs? Què tal aquesta setmana? Doncs mira, aquesta setmana... Comencem ja? Sí, no? Vinga, A fondo. a fondo. Aquesta setmana ha passat una cosa, senyor Free, que és Eurovision. No? Jo aquí no vinc a parlar d'Eurovision. És veritat que ens hauríem d'haver ficat d'acord perquè si tu portes coses que t'han passat, jo porto coses que m'han passat i coincidim, Però no ha potser passat se'ns això. xafen els acudits, però... Sí? Nah, no crec, sóc més original que tu. Això és veritat. Això és veritat. Ha passat Eurovision, ¿vale? Correcte. I llavors, amb el tema d'Israel i d'un cert comunicat que va fer RTV, hi ha hagut una polèmica amb el tema de si s'ha de polititzar o no les cançons i de si està bé fer-ho. Okay? Jo estic... Partim de la base que tot és polític. És el que anava a dir. Perfecte. Estem d'acord, és que completament increïble. d'acord. Increïble. Completament d'acord. No es pot ser no polític. Perquè el simple fet de no especificar una política és polític. Correcte. Llavors, és impossible fer això que estan demanant de no polititzar les cançons, però jo Perdona, no polititzis el genocidi, sisplau. el que proposo és eliminar els missatges. O sigui, fer que les cançons deixin de tindre missatges i així tothom podrà estar content. Vale, això Vale. només música clàssica. No, jo et dono uns exemples aportant aquests exemples a la música catalana. Comencem amb els jocs, ja. Això ja no és conversacional ni res, ja full dinàmics. Pim, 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 Ja, pim, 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 pim. Què et sembla? Gamifica'm el podcast. Què et sembla? Em sembla T'agrada? estupendo, sí. La meva primera opció per eliminar els missatges d'arrel és la següent. Eliminar les consonants de les lletres de les cançons. Vale? Aquesta és la primera. Vale, escriure la cançó tot sencer, tot el que tu volies transmetre, i al Exacte. final Eliminar totes les consonants. fer un control F en el Word. Totes les consonants. Per què les consonants i no les vocals? Perquè llavors seria com un beatbox estrany, en plan... Cert. I semblaria que totes les cançons les fes el Grison de la Revuelta i seria un infern. Vale? Sí. Viuríem en una completa Jo bestiesa. Veia batalles de beatbox, tio. Hòstia. Tots tenim èpoques Als 13 anys, fosques. això. No, fa un any com a molt. Uf. Els càlculs ja ho teniu, això. Oh. Els càlculs Que tenim. us sent també el beatbox. El beatbox i el rap és com... El tema amb Mayumana també, tots són calvos. No sé què és mai humana. Són aquells que fan com instruments amb... Ah, el que estava fent. Amb no instruments, sí. Exacte. Pues, I llavors, jo sóc un cantant pèssim, però intentaré cantar-te una cançó catalana sense consonants L'he d'endivinar. i l'has d'endivinar. Uf, m'encanta. Vale? M'agrada molt. És una cosa que no faria mai perquè tinc com una cosa que es diu vergonya aliena, Sí, sí, però sí. si tu t'atreveixes... Ai, ai, oia, ea, oea, ea, o, Vale. a. La Maria... Així és! Sí, ho has fet molt bé. No fan L'estribillo, falta, l'estribillo. no fan falta consonants perquè És una cançó... molt ballable, igual de ballable que l'original. És així, M'encanta. feta. Patenta-la. No fan falta consonants perquè de tiets tinc el mateix èxit, cosa que no sé què vol dir del grup. Funcionaria perfectament. Vol dir alguna cosa, potser, no ho sé. Detallets? Són No tiets o tallets? Jo crec que és detallets, crec. Vale. En plan moderno una mica, saps? Anem a convertir una paraula catalana en anglesa. Una mica jo crec que és el El rotllo. diablo està en los detallets. Perquè el segon cop que has fet aquest xiste avui m'ha fet més gràcia. Mira, i el primer estava fora de ràdio. Exacte. Segona forma de treure el missatge de les cançons. Epa! Què és d'aquest any, què és el que has vist amb menys missatge i més random a internet?
Vale, els memes de Brain Rot, no? El brain rot italià. Vale. He d'acceptar que no se m'ha acudit a mi perquè sí, sinó que has entrat per la porta avui ja fent crocodilo. Per tant, ja sabia que anaves Ho he tu fet, una mica... això? No, No, sí, t'ho has inventat. no vull deixar com un boig. Una mica de gaslight. Sí, això ha sigut fortíssim, eh? M'has Tòxic, pillat, m'has pillat. Red flag. Llavors, jo per comprovar que efectivament el brain rot italià, per qui no ho sàpiga, és com uns memes en italià que surten per internet on hi ha com unes criatures i se'ls hi fica per dintre una narració italiana de paraules inventades. És una Els cosa vam molt... comentar la setmana passada, jo crec, que es Sí? fiquin al capítol passat. Ah, sí. Al capítol 1 de la temporada 1 Sí. ho expliquem. Llavors, jo per explicar com el brain rot italià pot completament ignorar tota una política de qualsevol cançó, he utilitzat una de les cançons que jo crec que poden ser més polítiques o més significats de la cultura catalana, que és l'Estaca de Lluís Llach, vale? I li he inclòs un brain rot italià, per aquí. Has vingut molt jugón, eh? He vingut a jugar. M'agrada aquest Albert, no? He vingut a jugar, una mica de juguesca aquí. Ja veig. Què et sembla? Estic Uf. preparat. No podré mirar aquest capítol de la vergonya que em farà. M'està costant a mi veure-ho I l'edito jo. en Sí. POV, veure-la Uf. siguent tu la Duríssim, persona afectada. Uf. Llavors, jo m'he de preparar perquè la veu de tothom. Lluís Llach és com una mica... com una mica trèmolo. Sí, ho vols professionalitzar més. Exacte, sí. Dintre de la pena, vull fer-ho bé. Vale. Jo... Aquesta risa no te l'havia vist Vale. mai, eh? Perdó. La risa del suïcidi. Riure fluix. Riure cansat i és minut 4 del podcast. Sí. Duríssim. Vale. Aquest podcast potser la gent se'l vol ficar per anar a dormir. No podrà. I els hi causaràs paràlisis del son, saps? Aviam. Endavant. L'avi tung s'ajurant parlava, liri-li-la-la-la, mentre el sol esperàvem, tralarelo, tralala. I l'estrofa és bombardiro, cocodrilo, trulimero, trulicino, bombardiro, cocodrilo, trulimero, trulicino. Ole! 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 Gràcies. He començat com vergonyós, però al final m'he emocionat. Has plorat M'he emocionat, una mica. Cantes bé, cabron. Has plorat una miqueta. Una mica. Una miqueta. La llagrimeta aquí. Em sembla ofensiu per lo que simbolitza Per Lluís Llach. la cançó i per lo que simbolitza Lluís Llach. Per un moment he escrit això a casa meva i he pensat, Lluís Llach està mort? No. I he pensat, ai, a veure si la Encara diu. no, però que no li arribi aquest vídeo. Que no està per molts ensurts, tampoc. El vídeo que va matar Lluís Llach, No em sorprendria gens. Aquesta seria Però la molt bé, segona. molt ben cantat. M'ha sorprès Jo bastant crec gratament. que... S'ha carregat tota oportunitat de que aquest podcast sigui una cosa conversacional, que la gent escolta per relaxar-se a la feina. Jo aquí he vingut a destruir. Cafè per molt cafeters. I no he començat. No serà el pitjor d'avui, aviso. Portes tota la setmana avisant-me que és duríssim. I És tens raó, duríssim. estàs Jo estic delivering. completament delivering. Segueixi. Tercera. Vale? Tercera forma de carregar-se els missatges de les cançons. En aquest cas jo tiraria per jugar a dos components completament contraposats que facin que el missatge quedi destrossat. Ara t'explico i ho entendràs amb l'exemple. Los extremos se toquen. Exacte, però en aquest cas els extrems fan que exploti tot. Vale. Els Segadors, cantat per el Santiago Pascal. Vale. Vale? Els Amics de les Arts, cantant cançons del Fari. Vale? Això ho podria escoltar, eh? La Muixca cantant, Perquè és la neutralitat pura o perquè és... perquè no canta. No estic d'acord, eh? Vale. Jo sóc un Un fan de la Muixca. fan de les germanes Farelo en general.
La vaig veure a un concert al... La Batguiar o... No, a la Musca. Musca? Sí. La meva germana cantava com així. I no esperava com la puta. Pues a mi m'encanta la Musca. A mi em sembla hipnòtica. Però perquè a vegades penses que t'està hipnotitzant, però és que són dos germanes. Són molt iguals, Sí. però ho Així notes és. perquè una té com un Gorbachev aquí i l'altra no. No volia fer cap broma Però jo t'ho doy, de l'ataca, jo t'ho dono com a, però tu has decidit com a tips. bold move per la teva part. Sí. I ho dic No, està quan bé. avui tinc un granasso aquí, que espero que la Clar, càmera... és que no la veig. No el Ja, veig. ja, te l'amago. Fes una miqueta més. No, no és per tant. La no és càmera per tant. avui no crec que ho No és pilli per tant, perquè no és és mala per tant. qualitat, però... No sembles el Kennedy. I també es pot jugar aquest tema de contraposicions amb duetos. Vale? Fent un duet amb dos grups que es contraposin completament. Per exemple, el grup valencià Zo amb el Frank Cuesta. Però Frank Cuesta té un grup No, que el fundarà ad hoc. El no fundarà està ad hoc. hòsties ara mateix, per això. Però bueno, igual si li serveix per remuntar, per treure cap. L'última opció és que ChatGPT s'encarregui de fer les lletres i aprendre pel cul, a treballar, músics, a treballar! Ja ho estan mig fent, crec. I ja està. És la meva secció d'avui. Molt bé, però havíem de començar explicant-nos una mica la setmana, no seccions. És la meva... Jo, tot seccions. Tot duro, magno. Mare de Déu. Bueno, Pim, doncs pim, t'explico jo la pim, meva pim, setmana. pim, pim. No tinc setmana, Què jo. m'ha passat a mi aquesta setmana? Gràcies per preguntar-me. Què t'ha passat aquesta setmana, Fri? Molt bé, doncs. He anat a que em treguin el queixal del seny i ara... És que em ric de que hagis intentat fer aquest xiste. No, Ho entens o no? Ara ja és full rauxa. Bueno, no m'han tret ni el queixal, només volia ficar el xiste. Què m'ha passat aquesta setmana? Doncs com tu dius. Perquè Com tu dius. has ficat com l'equivalent del xiste de mis tetes S'ha de en provar. català. S'ha de provar. M'han tret el queixal del seny. Oh, Fa temps que no vaig a un Open de comèdia i he de provar-ho amb tu. Vale? duríssim, aquest. Bueno, seguirà intentant. Què ha passat? Eurovisió no ha passat. No el vaig veure. Hòstia! No el vaig veure, però d'alguna manera sé que he votat 215 vegades a Israel. I això sembla que ha fet tota Espanya. Sí, I hi ha és una molta cosa gent que, molt rara. que diu que potser no li ha agradat el show d'Israel o que potser ni l'ha vist ni tal, però les estadístiques ens diuen que cada espanyol ha votat 215 vegades a Israel. Així és. Tots són sionistes sense saber-ho. Jo he de dir que una mica rebeldia de sofà, que m'agrada dir, vaig veure Eurovisió en sencer, la televisió estava posada mentre sonava Israel, però jo vaig anar a treure les pipses del forn. Ben fet. En plan, no, Mute. aquí, no, sonava de fons. Amb els meus col·legues, estàvem a casa d'un amic i vaig dir, jo vaig a treure les pizzas. Israel no Que m'interessa. sàpiguen que ets superior Que moralment. sàpiguen que jo la pizza a Casa Tarradellas la vaig a treure quan Israel està cantant. Així sóc jo. Valors. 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 Pues, segur que estan aprenent. Netanyahu està cagat ara mateix. Hòstia, que estava ficant la pizza a Tarradellas a l'Albert. Però em fa molta por perquè te n'adones que, igual sense saber-ho, estàs sent sionista. Ha sortit una notícia, ho has vist o no? Que Jo crec que ha els sigut la Pilar Rahola que ha votat, que ha ficat vots. Pues segurament en una farm d'aquestes japoneses Sí. amb no sé quants portàtils i... Escolta, Mòbils? m'interessaria ficar vots per Israel. I això Parla així. Ja m'ho crec, perquè t'he vist com imitar molt bé. Ja em crec parla que... una mica així. Pues quina pena, pobre. Però això, ha sortit una notícia que tots els festivals, pràcticament tots els festivals, tenen o són propietat o tenen molta inversió d'un fons estadounidenc Monopolis. amb molts interessos sionistes i amb interessos a Israel, etc. De fet, si busques una mica es veu que el seu líder d'operacions a l'Orient Mitjà és un ex-directiu de la CIA. Bastant heavy. Hòstia. Sí. I, clar, m'he trobat en plan... Durant uns segons vaig dir, joder, jo tinc entrades per a aquests festivals. Per aquestes coses podríem tindre aquí amagat, en plan, que no dic que sigui una magufada, però és una mica temàtica nos están engañando. Podríem tindre com un cono de paper de plata i ens el podríem ficar. Cabron, però si això és oficial, no? Ja, però mola una mica així conspiranoico, saps? No hi ha conspiració. Un fons pro-israelí
té la propietat de tots els festivals d'Espanya, pràcticament. Jo això no m'ho crec. Bueno, pues no t'ho creguis. I durant un segon vaig tenir com la ratllada de dir, ara què faig? Torno les entrades? Però em va durar molt poc, perquè al final penso, quin fons d'inversió en tot el món no deu ser pro-israelí? Si quan vas a fundar un fons d'inversió has de prometre... Bombardejar. Has de prometre que odies els palestins, has de prometre que estimes a Sió, a Jabé, a Hanukkah, no sé com va aquesta religió, però ho has de prometre. Està claríssim. Sí. I després he recordat, a més, porto des del carnet del Super 3 siguent de la Caixa. Què més sionista que això deu haver-hi? Si jo sol he financiat més cazes que la Rahola. La Caixa és... Segur! O sigui, no ho he entrat a mirar, però segur! Segur! No en tinc cap mena de dubte. No tengo pruebas, pero tampoco dudas, ¿no? I a mi em sap greu, jo no vull ser equidistant. Però és veritat que si ara, el que tu dius, si ara venen a dir-nos ei, vosaltres teniu algun problema amb Israel? No, Jo jo em fico les patilles, tinc, però a casa. però dissimulo. Jo els dissimulo. Si fa falta, els dissimulo. Tots condenem el genocidi. Jo, si em mires d'esquenes, sembla una polla circumcidada. Sí, una mica sí, és veritat. Llavors, jo, Així si és. m'allunyo prou d'ells, diuen, I mira, jo quan em deixo el un dels cabell llarg nostres. tinc les patilles molt arrissades. Pues que ja està, no? Ja ho tindríem? Pues ja està. Per tant, puc anar al festival, jo crec. Però he arribat a una conclusió que és que hi aniré perquè al final, com deia, no sé, Pepe Mújica o Algú, no, has nombrat a una persona que justament ha David mort. Fernández o qui fos, menys de 5... Per què has decidit nombrar a una persona que ha Perquè mort? segurament va dir alguna cosa així. Menys de 5... Mujica. Menos de 5 contradicciones, es dogma. Com va I dir jo- a Mujica, hay que vivir. com va dir a Mujica, no me gustan los judíos. Això, segur. A veure, no estarà gravat, però en algun moment ho va dir. Però ell va dir, hay que vivir. Pues habrá que vivir. I jo he decidit que aniré al Sonar, ¿vale? Aniré al Una mica Sonar. ho podria haver dit macaco, també, això. Hay que vivir. Sí, de fet, a veure, Living, pràcticament people tothom, living. pràcticament tothom ho pot dir. Sí. No és tampoc una sintaxis molt elevada. Aniré al Sonar, però he decidit que com a queixa no m'ho passaré bé. Estaràs ahí com sèrio. Sí, no tornaré a les entrades, perquè imagina't que li doni a algú que ho I s'ho passarà passa bé. bé. No. Clar, no. Vaig jo i ho boicotejo Clar, des de dintre. és una vaga. Vas a fer una vaga. Una vaga, sí, correcte. Mhm. Aquesta és la meva intenció en aquest sentit. I aquí us ho diré. Si em veieu al Sonar, és això. I si em veieu passant-ho bé, algo raro està passant. La veritat, Algo m'hauran ficat al got, no sé. la veritat és que ho trobo molt valent per la teva part. Gràcies. No Molt bé. tothom té la valentia de protestar com tu Gràcies. i d'anar a un festival de música. També no? jo crec que això, si fem una píldora per xarxes socials, ens donarà com un estatus molt bo. El què? Aquesta mena de posicionaments forts. Sí, no? Jo protesto. Faig les coses però tu... Per qui no passo? No, bueno, sí. Vinc. Sí que passo, Té els meus però passo malament. Correcte, No? correcte. Jugo al limbo, però... Què he fet aquesta setmana que no financi Israel? Segurament poques coses. Però una d'elles, escoltar el nostre Aquest podcast no financiat per Israel. Correcte. Aquest podcast no l'ha financiat Israel. I això ens honra, En tu cara. de moment. L'he escoltat, l'hem tingut Si que ens donen escoltar, diners, els acceptarem. però no ho passarem bé. Farem Israel. No ho passarem gens. No ho passarem bé, però els acceptarem. Sí. I l'última cosa és que vaig anar a fer l'analítica. Vale. L'analítica va ser senzilla, el que passa que m'havien de treure molts pots de sang. 8 potets, per ser exactes. 8 potets de sang. Sí, Això i jo em què vaig és? preocupar, Albert. Això quan és? 8 pots de sang? Potets, són coses petites. Vale. Jo calculo que uns 2 litros, no sé, jo què sé. 2 litros, però... No, és broma. Però em vaig preocupar. Una Coca-Coleta. Et van treure una Coca-Colita. No? 33 centilitres. Podria ser. No, menys, jo crec. Vale. Menys. No sé, eren potets petits, 8. 8. Vale. I em vaig preocupar perquè tenia una cita al vespre. I jo Cites. soc de... La ciutat polla de l'amor. sang. I clar, si m'atreus la sang, estic baix de reserves. Ets tontíssim. Però bueno, no Clar. va ser lo important.
Et van treure la gelatina de l'amor. Clar. No? Et van desinflar I el explica-li tu. No, bueno, és que... No, bueno, tinc una analítica, saps què em passa? Saps el que és un trombo? Que... No, clar. Ja ha marxat. Te'n vas anar i et van dir, vols un bocata? Dos! No, sisplau. Dóna'm dos bocates. Dona'm un pot de sang. Dóna'm dos bocates. De l'anterior. Que si no, no trempo. Del jonqui anterior. Dona'm el pot de Em sang. pots una bocata de salchichón? Doctora. Que es menja. Que no trempo. Sí. Bueno, Clar. i tot va anar bé, però el que em va fer les analítiques era un becari, vale? O una persona en pràctiques, perquè hi havia dos, que ja quan entres al lloc de les analítiques hi ha dues persones i dius, Clar, una està de suport. una està de suport. Hi havia una infermera una mica més gran, que era joveneta també, i un infermer que tindria 18 anys. Vale. L'infermer, bueno, ja el veies com mig nerviós, però ho va fer molt bé. Em va molar perquè del pur nervi de voler-ho fer bé, ràpid, ho va fer molt ràpid. Pam! Va fer punxar bé, pam, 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 5, 6, 7, 8. Et va punxar tu, es va punxar ell per comprovar que tot Travessant. estigui bé, no? No, va fer-ho molt bé, però alguna va passar en el 8è pot, que quan ja ho tenia, i jo crec que aquí va ser per intentar flipar-se, va intentar fer una filigrana Va fer un... d'enfermer. No? En lloc de treure el pot, guardar-lo i després treure la via, va dir, mira, amb aquesta mà aguanto el pot i trec la via. No, es va confiar. Es va confiar. Es va confiar. I alguna va passar, Albert, però el pot va quedar ple de sang al voltant. Sí, a dintre també, va encertar, però per fora ple de sang també. El tobillo va treure una mica de sang, em vaig tacar de sang jo, va tacar de sang a la cadira, i l'escena va ser full The Office. El tio amb la sang així a les mans, mirant-me a mi, mirant l'altra infermera, l'infermera mirant-lo a ell, mirant-me a mi, i jo com, bueno... Hi haurà una resposta, això, no? O sigui, feu alguna cosa. No, va agafar l'enganxina que es fica en el pot i la va ficar a sobre de la sang, com si aquí no hagués passat res. No, que aquí no hi ha... Com si aquí no hagués passat res. No van confirmar, o sigui, pot ser un somni meu, perquè no van en cap moment dir, ai, perdona, no, aquí no ha passat el gaslight. Et van fer gaslight. I jo vaig dir, no, això no fingiré que no ha passat. Jo aquí aniré a tocar una miqueta... I vaig fer la cosa més catalana que he fet aquesta setmana, Això que he caigut, que és, jo tinc una tote bag de Vueling, groga. Sí. Vaig sucar els dits a la sang i vaig fer rememoran a Guifré el Pilós, Llibert el no tan pilós, Llibert el llibertador, no? i això és el més català que he fet aquesta setmana. Home, fer un nou escut sobre la bandera de Vueling. Sí. Està bé. Vaig dir, em feu a mi sentir malament? Doncs jo us faig sentir malament a vosaltres. Vinga, doncs començo amb la secció. La meva secció, Albert, vull que sàpigues que és Operació Bikini. Pam! Vale. Operació Sun Beach, mixta. Sand Beach. Sí, Vale. Per- Com t'agraden els sandvichos a tu? no em menjo, perquè no menjo carn. Però pot ser grilled cheese. Ja, però doncs em foto formatge amb una torrada amb pa amb tomàquet. No em faria un biquini. Bikini de forma... Vale, perdona, o sigui, un d'espècie els biquinis no aquí m'he demanat un biquini ja fa anys. Amb lo bons que estan, Bé, Vale. a l'Erasmus vaig menjar-ne molts i ja... Com aprofiteu els de l'Erasmus per dir qualsevol cosa? No, és que a l'Erasmus vaig menjar molts biquinis. Biquinis! Biquinis! Per això Has que- de treure l'Erasmus menjant Perquè biquinis! estaven pobres com rates, jo almenys. T'explico la secció llavors. Sí. La setmana passada vam parlar dels 100 catalans contra un goril·la. Correcte. I hauries d'agafar 100 catalans molt forts per anar contra un goril·la. I vaig veure que no hi ha catalans forts, tio. No n'hi ha. no hi ha catalans forts. Kilian Jornet. Això no està fort. Jordi cames fortes. Jordi Wild està fort. Bueno, aviam, si m'has de dir les excepcions, Perdó. vaig pensar, Joan Pradells, no, perquè és valencià, saps qui és Joan Pradells? Està fortíssim. No, D'aquest nivell de fort parlo jo, mon pare està molt fort i és català. no el conec. Mon pare té els 8 cognoms catalans. I està molt fort, I està molt fort. passa fotos. Vale, doncs hi ha 4 persones fortes. Jordi Wild, el teu pare i 2 més. Així és. Però no hi ha molt de fort, perquè els catalans som gent de pau, gent tranquil·la, ni una engruna a terra... No, seny, sobretot seny, I intel·lectuals, intel·lectualoides, com Sí. no, ho arreglem tot parlant. Quan et donguin a la galta, fica l'altra. Fica la teva galteta. Com passaven al manuscrit de... La Mercè Rodoreda deia que em sua la polla, tio. Sua la polla. Un nazi ha anat a entrenar avui i s'ha posat fort. Tu has anat a entrenar o no? Bam! És l'única motivació que es necessita per entrenar. El feixisme es derriba a hòsties. Pues...
En tot cas, Hi ha un altre líder polític que no sigui Santiago Abascal que estigui més fort que Santiago Abascal? No! No. Hem de crear un líder d'esquerres que estigui... Pa! això dic jo, ara. Massat! Pa! Que sí, joder. Una Aquí a hòstia! Catalunya, Santiago Abascal contra el líder d'esquerres a hòsties! Mucho graduado, Vinde. mucho estudio de literatura... S'ha què de passa parlar si el mateix claven una idioma que navalla, ells. Gilipolles. Hòstia! No. Et veu un nazi a pagar-te un monòleg, tu li tornes. Bim! Bim! S'entren al cos i al cap. Mens sana, incorpore sano. Que és El mamat il·lustrat. ASICS. La marca ASICS? Què passa, això? ASICS? Saps Sí. la marca què és? Sí, de córrer. Alma sana, incorpore sano. Alma sana. Sí. Hòstia, O ànima sana, no sé. Però és així. incorpore sano. Bueno, ja van més com el tema espiritual, pràcticament, no? Amb alma. Pam! El nazi! Pa. Sí, bam! Jo vull exemples de científic fort. Vull gent intel·ligent i fort. Santiago Abascal, no? Dir, sí. Ramon y Cajal. Ramon y Cajal. Tu saps Ramon y Cajal? Ramon y Cajal, sí. Era... Neurocientífic, no? Sí, estudiava antropologia, no. Què estudiava? Anatomia. Anatomia patològica. Vale. Vale? I estava mamadíssim, perquè es veu que amb 14 o 15 anys va tenir un desencuentro amb un noi que li agradava la seva nòvia i es van barallar i el noi li va fotre una tunda que flipes. I va dir, nunca más. I va dir, nunca más. I es va ficar Bim! mamadíssim. Busqueu-lo a Google, Va fer. Ramon y Cajal Culturismo, i veureu que té Ramon i Cajal, Cajal. una a cada costat. Bim, En els, bim. en els punys Ramon i Cajal, no li encaixava, però fort com un cabron. I un bon bigote, a més a més. Això és el que hem d'aspirar. Ah, exacte. Aquí, Estic a favor, completament a favor. Aquí teníem que es va fer el doctorat en anatomia i va dir, ¿queréis ver anatomía? Mirar esta. I mira quin bíceps. Així s'ha de ser. I després Sí, era un sí, jefe. sí, sí. Molt intel·ligent. Màquina. Aquí Ramon teníem en Trueta, doctor Trueta. I segur que era un heroi de guerra i era un jefe. Però no hi ha fotos d'ell fent postura doble bíceps, ni un dorsal ancho, no se li veia l'arbre de Nadal d'aquí darrere, no. Nah, I aquí que teníem en la pandèmia l'Oriol Mitjà, no vull l'Oriol Mitjà, és un tirilles, vols l'Oriol sencer, l'Oriol totxo, Et dic l'Oriol més, gros. si els catalans haguéssim estat més mamats, Franco Jo hubiera cantat. Franco no hauria fusilat a tants. Segurament no. I l'1 d'octubre, cuidado. Ah, Vale, Què? Clar. doncs m'ho compres, ens hem de ficar forts. T'ho compro perfectament, Ens hem de en massa. ficar forts. Aquesta secció no serà gens body neutral, ni body positive, ni res. No, Tots menjant estan pollastre i mamadíssims. arròs tot el puto dia. Hem d'estar tots boníssims, aprofitant, forts i bons, no? Ja que Bueno, sí. la part estètica No, també. però també la cara és la que té. Vull dir, Bah, jo estic a favor d'estar fort. Si ets lleig, és el que hi ha. No passa res. però si ets lleig, estigues fort també. Compensa. No? Pues aquesta secció és aconseguir el cos d'estiu. Cuerpo de verano, perquè tu ho saps, hi ha un IMC concret per l'estiu. Qualsevol altre IMC, res. No entres a la d'entretiempo. platja. No et deixen entrar a la platja. Tens un cuerpo de entretiempo, un cuerpo de otoño, si m'apures. És com portar cardigan o portar camisa a sobre amb les mànigues llargues. És d'entretemps. És Això no es pot portar a l'estiu, no entres així. Si és que estem d'acord. Després estic parlant jo, que mai he marcat abdominals en la meva puta vida. No, és veritat que Però és el que n'hi ha. tu t'hauries de ficar més fort. Jo m'hauria de posar més fort. I per això porto aquí la rutina d'entrenament per Ensenya. un català modern. Jo vull posar-me més fort, Free. Pues aquí t'aporto Ensenya'm la a mi. rutina. Per començar, desenvolupament muscular general. Em fa falta. Com l'aconseguim? Com? Pues tu has vist Bola de Drac, Sí. o Naruto, és igual, feien entrenaments on es Arco ficaven, d'entrenamiento. on es Troncs. ficaven coses pesades a sobre. Sí, Roba sí, sí. pesada, i fas la teva vida normal, però Amb la roba pesada. molt de pes. També et dic, si has de pillar el metro i comences a suar per portar roba pesada, això no s'agraeix, És part de l'entrenament. És el que n'hi ha. Tot és entrenament. Tu li dius a la senyora del costat que ho està passant malament per la teva catipen, mire senyora, estic en el meu arc d'entrenament. Senyora, estic defensant Catalunya. Ho ha d'entendre. Senyora, ho ha d'entendre, és Ramon més, y Cajal. li donaré aquesta pulsareta de 6 quilos perquè ho porti. Correcte. Pam, senyora. Albert, què és No, és que lo tinc més artrosis. Me la pela. Vinga, aprenda. Què és el més pesat que pot aixecar i carregar un català, jo t'ho dic? La seva superioritat moral. És una cosa Sí. que ens pesa, perquè Així la és. portem sempre damunt. Sí, sí, Pues sí, has de maximitzar la teva superioritat moral tota Més l'estona. ego, més ego. Com fer-ho? Pues fas activitats normals, però cada cop carregues més la teva superioritat moral.
Vale. Per anar acostumant al cos. Vas a fer la compra. Vale. Però mentre la vas a fer... Porto la bossa de casa. Sí, o les verdures les fico totes a la mateixa bosseta. Gasto només una de plàstic. La dependent t'odia, no et suporta, perquè ha de treure-ho tot. Clar. Però tu... has de mirar Vol amb donar menys. 0,86 aldeas infantils? Sí. Poco me parece. Sí. Como estos. Passi, senyora, que té una barra de pa. No sé quina mena d'aldea infantil faràs amb 85 cèntims, però mira, cobra'm amb 3 euros i fes-ne 3. Aquí té. Ja està. Vas al cinema. Anar amb la xocolata a la mà i preguntar-li, és de comerç just? I el Pau, que està treballant allà a mitja jornada, tienta. Senyora, és Milka. Doncs no la vull. La compraré, però no la gaudiré. No sé si van estar a favor de la independència o no, però no ho sé, ho haurem d'investigar. Si vas al cinema, Sí. només entrant, comprant l'entrada, dius jo només veig versió original, subtítols en txec. No, és que jo només el vaig al Verdi. Només vaig al Verdi. Tu has anat al Verdi, cabron? Sí. Tens cara d'anar al Verdi, El tenim aquí al costat. Trapella? Vas a... Cada Estàs cop- assegut al costat, al sofà mateix. Assegut al sofà mateix. Però recordes tu. Perquè entrenar pots entrenar sense que et vegi la gent. No cal ni penjar històries d'Instagram ni res. Tu assegut al sofà recordes. No veig futbol. No m'agrada que 11 rics persegueixin una pilota. I no només ho recordes, sinó que fas l'exercici d'obrir-te Blue Sky, que és millor. I ho que és tuiteges. millor que... I fas... com es diu el Blue Sky al Twitter? En plan, Bluscaieges. No sé. Bluscaieges, no ho sé. Fas un blusqui. Publiques, Un blusqui. publiques vas buscant a Barcelona les coses culturals que han tancat. Que han tancat i llavors dius cinema a les Rambles, quina llàstima que hagin tancat. Tothom mirant el Un futbol. altre centre cultural que ha tancat a Barcelona. I ho fiques a Blue Sky. I acte seguit, BOOM! Pues tot va sumant, tot va sumant. Clar que sí. Pilles algú pel carrer i li dius perdona, jo és que no miro la tele. Molt bé, vamos, pam! Endavant. Clar que sí. I després et tragues 30 hores a YouTube de, Bueno, de però terraplanistes. no miro la tele. Apaga la tele, no, abre la mente. La revolta, ja comença a ser ranci, no? Sí, és una mica ranci, Veus? Pa! Ara mateix es fa... Digues que sí, No, sí, home. jo ho practico, És que sí. però s'ha d'anar pujant cada cop més. Vols exercicis per músculs concrets? Perquè això, això ajuda a tenir tonificació general. Músculs concrets, doncs jo te'n dic. L'avantbraç és important desenvolupar-lo. Et diré una cosa una mica insultant. Cuidado. Tingues cuidado, tingues cuidado. Perquè els calvos, Ja hi som. quan entreneu molt, us passa una cosa molt lletja, que és que aquí comencen a haver-hi venetes, Bueno, les venes hi són sempre. però com a marcar molt. Ja en tinc jo. Que has de com jugar una miqueta al marge. Saps en tinc una altra vena. Exercicis per l'avantbraç. Que t'ha me tornat la preguntes. sang o què? Per l'avantbraç? Sí. Pues un català modern que se precie l'entrena anant per barris pregentrificats, diguem-ne. Barris... Badalona, casa teva? Vale, sí, però Badalona no és un barri, Aguantant però que... molt fort el mòbil. Saps? Vale. Subjectant molt fort el mòbil. El treus perquè dius, no em fa por, però l'aguantes molt fort. Sí. Vas canviant de mà i així s'entrena l'avantbraç. Un xiste per anar de classista? No veig per què. és classista. No és classista. No ets per què. També pots apretar molt el punyito quan a una cafeteria d'especialitat et diuen 6,50 € pel cortado. I tu demanes Apretes el punyito. la galeta. Demanes la galeta perquè saps que aquella galeta és hipotecar-te. Nutrició en parlarem després. Vale. No, carquinyolis mengem els catalans. Carquinyolis són durs. Els hidratos, carquinyolis. Molt bé, molt bé. Dorsal a l'esquena, com ho fa un modern català? Pues aixecament de totebac. Una a cada costat, li fiques resistència, fiques bon català, l'habitació compartida. Ah, clar. La teoria King Kong. Una habitació pròpia de Virginia Woolf. Ho he dit malament, que un déu. No. Pues aquesta. Veus, ara he guanyat jo. Ara mateix estic sentint... Ho notes, Mira això. Sí, ho notes. Ven al cap. Te veig la ven al cap i tot, ja. Cardio. Pujar a Montserrat. Si és un diumenge, agafes el teu avi de la residència. Jo ho he fet. Jo he pujat Montserrat des de Badalona. Pots parar perquè et sortiran agujetes al final. 12 hores, 12 Des de Badalona. 12 hores caminant. Això és de penjat, tio. Tu... Saps que hi ha tren, no?
Hi ha tren una i funicular. Sí, però jo tinc aquí una medalleta que tu no tens. Ja. Aquest capítol és d'una ràbia. Una ràbia. Si és diumenge pots afegir resistència al teu entreno portant el teu avi amb una cadira de rodes a passejar. És activitat nacional, això no sé si t'has adonat. Alternatives pel càrdio? Un concert de Batial. Vale. Això és self-explanatory. Hem d'intentar treure anglicismes, tio? S'explica sol. Cames. Una sentadilles, tampoc m'inventaré res, però carregat de llibres de literatura feminista que tenim. Faig 84, per cert. Brain training, hem d'entrenar el cervell també. Un català com entrenar el cervell. Practicant comptes. Hem de dividir aquest compte perquè el sisè de la taula no ha menjat braves, però l'aigua amb gas tempera... No, jo tinc una aplicació... Calla't! El brain training del català... Calla't! El brain training del català es fa a Splitwise. Molt bé. 2 horetes de Splitwise al dia, cervell a tope. Molt bé. No, però és que tu enviant Bizum, tu fent-ho més complicat, tu enviant Bizum, tu fes-me una transfer i tu m'ho envies per la targeta de la caixa. Amb sal. Exacte. Paga'm amb sal. I tu demà ja em donaràs una birra. I així tu ja mantens una espècie d'Excel en el teu cap de les coses que et deu la gent, per estar més aguditzat. Això ja... Et surt la vena per fora i la de dintre. Sí. És increïble. Abdominals. Pillar el tren direcció Maresme. És un altre xiste. I està apretadíssim. Vale. No, home, tant de guiris. Estàs apretadíssim i t'obliga a fer hipopressius. Això fàcil, senzill. Treballar a les 7 també es compta, en metro. S'omple moltíssim també? Joder, sí. Rotllo xafats, Sí, és que jo ara sí. tinc un trauma amb la Renfe direcció Malgrat. Sagrada Família a les 7 del matí. Doncs mira, doble entreno. Horrorós. Doble entreno. Estiraments. 15 minuts de manspreading al metro. No ho pots fer a les 7 del matí. I si algú es queixa, pues manspreading, li fas mansplaining del manspreading. Li dius, no, és que mira, és per estirar, per tenir mobilitat, tal. Em sembla bé. Fàcil. I ja per últim, dieta. La dieta, pues, senzilla. Proteïnes, si tens molta gana, fuet. Si no tens tanta gana, sacallona. Clar, i els veganos, els vegetarians com tu? No mengen proteïna. No mengem. No. La nostra proteïna és ser Patata i mongeta. Patata i mongeta. No té proteïna. És el No? que tens. És que és el que hi ha. És el que n'hi ha. És el que n'hi ha. No t'inventis una cosa que no hi ha. Greixos, llardons. Tampoc tens greixos, llavors. No tens res. Hidrats, carquinyolis. Mira, això T'alimentes sí. de carquinyolis. El menú vegetarià del bon català són carquinyolis. Carquinyolis i mongeta. No? Està bé. I un tip per... Una cosa molt tova i una cosa molt dura, a la vegada. Clar, És per com sorprendre el múscul. El yin i el yang. S'ha de sorprendre el múscul. Està bé. I un tip per ajudar en la dieta és fer ceràmica. Si t'apuntes a ceràmica i menges amb els plats i bols que has fabricat tu, t'assegures de que la meitat del menjar es quedi en les imperfeccions. Clar. I En el llavors porro. menys calories. El porro es carrega la meitat, el 50% de la patata. A pur poro. Està molt bé. I aquesta és la secció. Jo Molt crec que amb bé. això l'estiu que ve... Bueno, és que ens queda un mes. Sí. Ens hem de ficar ja. Jo m'he de posar, Sí. Tota aquesta secció l'he fet per tu. Parlant de posar-se, ara vindrà una secció que és que jo ho passaré molt malament fent-ho. Bueno, doncs tenim l'honor avui de tenir el convidat Kevin de Jesús, criptobro i doctor en, corregeix-me si m'equivoco, filosofia i filologia catalanes. Bro! Què passa, bro? Aquí estem. Bueno, jo lo que vinc a dir aquí és a parlar una mica sobre la cultura catalana. M'entens? Per això t'hem convidat. Perquè el que s'ha de fer és modernitzar una mica el que té, ¿vale? No és normal que la cultura catalana sigui com per iaios, ¿vale? Ha de ser per la gent jove. Aquest podcast té aquesta intenció també. Perquè vinc aquí, bro. Llavors, jo, el primer que vull dir, ¿vale? Primera fase, el pronom febles. Jo no vull pronoms per pussis. Jo vull pronoms forts. No moscatxes. Pronoms mazes. Pronoms alfa, no beta. Tenim una secció abans similar a aquest tema. Ara m'interessa. Llavors, com es pot canviar això? ¿Vale?
Jo el que faria és el guió del pronom feble. Dibuixes una polla, com una olla. Què Com una dius? olla en quant a tamany o en quant a forma? Què dius? És machista? Jo no sóc ni machista ni feminista. A l'apòstrof dibuixes un xochete. Pa mis sisters. Aquí. Aquesta és la primera fase, vale, de transformar així com fer més modern. La literatura catalana, per iaios també, jo l'actualitzaria. No és possible que ara hi hagi gent escrivint al català. Vostè és doctor per això. Jo sóc doctor, sí. Per quina universitat? Per la Universitat de Guadalajara. Vas fer filologia catalana Sí. a la Universitat de Guadalajara. I és, però Sí, m'ha sorprès. així és. Perquè La de Sud-amèrica. Però vostè és nacional d'aquí. Sí, sóc d'Andorra. Nacional d'aquí, Mira com... Llavors no és nacional d'aquí, la resposta era no. Me'n vaig La anar. resposta era no, llavors, no? Me'n vaig anar. Kevin de Jesús, Sí, nacional d'Andorra. així és. Estudiant de Guadalajara, Sí. Mèxic. Vale. Llavors, la literatura. Hi ha gent catalana que no està escrivint en català. Què passa amb Jordi Wild? Ha fet una biografia Sí. que la tradueixin. Com es deia? Així és la puta vida. Així és la puta vida. Així és la puta vida. Bro, Llavors vostè aposta per traduir... O sigui, literatura creu que n'hi ha de bona, però creu que s'ha de traduir. La catalana no és bona. no és suficient spicy. Jo canto i la muntanya balla no li va agradar. No m'agrada Irene Solà. I en el seu registre, quina alternativa oferiria? Jo, el que alternatiu... A veure, vaig a ser sincer, ¿vale? Els clàssics estan bé. Els clàssics estan bé, però jo els renovaria. Vale. Alguna Vale. proposta concreta? Sí. Llavors, el primer clàssic que jo renovaria. Tirant-lo blanc. Vale. Joanot Martorell, màquina, mostra. Has vist que la Generalitat de València, segurament per fer servir un traductor dolent, va ficar echándolo blanco en un document oficial? No m'estranya, perquè a vegades aquesta problemàtica és normal. ¿Vale? Al final són sinònims. És veritat. No? Els noms es tradueixen fins que et surt a tu de la polla. Però bueno. Llavors, Joanot Martorell, màquina, monstro, un èpico, ¿no? Què passa? Estem d'acord. La part de cavalleria de tirar-la blanc són un cunyasso. No li interessa a ningú. Què li interessa a la gent? La part hot. La part on al tirar-lo blanc pule l'espada amb la carmesina. Llavors, jo el que faria és tot el llibre així. Tot el llibre, la part spicy. Vostè aposta per Només puro spicy. la part coming of age, no? El Sí. tema aquest dark romantics. Sí. Està molt de moda últimament. Et diria, el llibre et diria, tirant-lo blancazo de un lefazo. Em sembla adequat. Potser els valencians no van anar tan lluny, no? Però és veritat que és clar, específic, saps el que trobaràs. Saps el que et trobes? La pornografia sempre ha manejat... No estic parlant de pornografia. ha dominat tio. bons Jo noms, aquí no estic parlant el de... naming. Estic parlant de cultura. Però el naming de la pornografia sí el podríem adoptar. Bueno, allò aquí, jo no sóc de màrqueting, jo sóc un home de cultura. Aquí jo no embruto res amb les meves mans, jo només creo. Però vostè té una Creo imatge... mariposas. Una imatge molt marketingiana. No sé el que m'està dient. Llavors, Mercè Rodoreda. Jefa. Ole, jefa, està molt bé. Ole tu coño. Molt bé. Els xochetes també poden escriure. Escritura lila pa mi pirila. Això és el que dic jo. Llavors, què passa? Mercè Rodoreda està molt bé, però massa drama. Massa drama, massa realisme. És bastant dramàtic, sí. Entonces, què triomfa TikTok? La fantasia spicy, també. Veig com una línia... Tornem a lo hot, tornem a la carne, tornem a lo carnal, perquè és el que se porta de moda. ¿Vale? Què se porta de moda a TikTok? Pues alas de Onix. ¿Vale? És hot? Jo pensava que era rotllo hot. Senyor dels Anells. ¡Hot! Es Rollo Señor de los Anillos Juego de vibradores. Tronos. No. Com? Senyor de los Anillos, què? Vibradores. Ah,
Com seria una corte de de rosas y espinas. Bueno, Juego de Tronos ya bastant ñeque, ¿eh? N'hi ha força. Ya bastant de trequeteo. Va haver-hi bastant de... Se pulen bastante el ganso. Sí, se lo pules, eh? Sí. Llavors, jo el que faria és tirar cap aquí. Mirall trencat? No. Mirall penetrat. Bim! Estic veient ja la dinàmica cap on va. Llavors, vostè el que proposa és fer una Mira mica això. més guarretes. El que proposa és mewing. Proposa mewing per millorar la cultura catalana. Estic entenent. Què té a les mans, senyor de Jesús? Que fa borilles? Ai. O sigui, Marc. Hòstia, Marc. O sigui, Marc, jefe. Valencià, català, me la pela. Monstro, màquina, figura. Països catalans. O no, el que vulgui ell. Ell decidirà, no? No decidirà. Ell decidirà. Ho ha de tenir decidit ja. Entonces, Ausià Marc, el monstre, Dam. guapíssim, l'evolució dels trobadors, xulíssim tot. Té 5 senyals, el que són 5 senyals que són les etapes de la seva vida, ¿vale? Ausià Marc, que és el seu cant d'amor. I jo el que te'l diré ara, perquè els tinc escrits, perquè jo, si no llegeixo no recordo. Me'ls pot colar tots perquè no els recordo ara mateix. La primera, plena de seny, ¿vale? Que són les etapes del seu cant d'amor, diguéssim. Gir entre cards, amor, que aquí no s'ho va currar gaire. Era un perfum de Caixarel. Mundarrebe, que aquí ja s'hauria la tostada de que... Aquí s'ha fet lo de treure les consonants o alguna cosa? No... Mundarrebe, Ah, Mondarrer, bé, vale. Ahora sí. mi último bien. Ahora. Es que a veces hay que hablar en castellano para entenderse. O follamor, que és o amor follado també. ¿Vale? I llavors jo, de forma pòstuma, vull incluir un últim senyal cantat per Bad Bunny, que és també una mica el trobador d'aquesta època. Sí. El cantarà? No, és només el títol de la... El cantarà? Perquè és poesia, la poesia no es El canta. cognom de Que Cuéntame. A letrat, que és una letrat. Llavors, aquesta senyal la diria: o Amel, o Amol, el meu bitxo està cabrón, posa't a 4K, que et cardo tremendo culón. Ha sigut increïble. És quasi un haiku, no, per això? I aquesta és la meva secció. Pues jo crec que... Jo ja me'n puc anar cap a casa. Que ha estat de puta mare. Moltes gràcies per venir, senyor de Jesús. Gràcies a tu. Serà vostè recurrent? Ens faria molta il·lusió que ens visiti més sovint. Ja veurem. Jo espero que sí. Guardaré l'outfit. Potser entrec un altre doctorat d'aquí uns dies. És que a Guadalajara el donen una mica. El regalen una mica. Sí. Ja veig. Però el vol a Guadalajara, cuidado. Bueno, no, fan online. És com la Gluck. Perfecte. És com la Llavors Gluck. comptem amb vostè per qualsevol altra temàtica que ens Soc interessi. també professor de la Gluck. No sé què és. La Gluck. L'Outlook. Gluck. Jo crec que... És la universitat oberta. Que no ens estem entenent. És la universitat oberta. Ah, Senyor de Jesús. No és la universitat oberta. He mentit. La UOC, no? La UOC. Gluck era una altra cosa. És igual. Gluck era un certificat de llengües de la Universitat de Catalunya. Ah. La UOC. UOC. Sí, amb la UOC vostè es pot treure un doctorat fàcil. Sí, però amb W. La UOC. Sí. Aquí la manegem molt, aquesta. Així és. Bueno, pues ja estaria. Pues ens despedim, no? Fins a un altre episodi. Això hem de retallar com 40 minuts del que hem fet. I ja ho tenim. Fins a la setmana vinent. Adeu, Bruix!